Allà va el jugador gironí posant aquesta pilota amb la dreta, pica Miqui Muñoz al primer pas. Gol, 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 gol. Miquel Fernández dins de l'àrea petita, rematada molt precisa del jugador des de la línia divisòria. Allà va, la posa Andreu Hernández al cap del Vísua, la jugada d'estratègia al segon pas, li queda gol, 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 gol del Lleida Esportiu. Marc Nierga ha agafat els rebots de dins de l'àrea, bona jugada un altre cop del Lleida Esportiu a l'estratègia, línia divisòria. Atenció a l'errada del Vísua, Calle que pot al carrer al Vísua, al carrer Aritz al Vísua, és clara la targeta vermella per al Vísua, s'ha relaxat. Serrano, gol! Que és golars de Serrano, doncs mira, a la frontal de l'àrea. És com un penalti i una expulsió, això. Rubio fa la diagonal, Ángel Sánchez xuta, el cos de Rubio se la queda Serrano dins l'àrea, no pot ser, penal! Serà el que picarà el penal, allà va Serrano, Campos s'atura! Campos a la dreta, aturat aquest penal, Sant Campos! Indemnització que creus i tens dret, o ets el Serrano que vols... Penal. A favor de qui? No, menos mal, targeta per a Cano. Vinga, què passa? Per a Calle, perdó. És claríssim. Targeta per a No, Calle. la pita simulació. Sí, no. Sí. Sí. Ha indicat